La segona aturada d'avui ha afectat 6 trajectes entre les 6 i les 7 de l'hora baixa. La incidència per als usuaris ha estat mínima, perquè la resta de línies han seguit funcionant amb normalitat. Avui matí, en canvi, a part dels trajectes suprimits, dues línies incloses dins els serveis mínims no han pogut circular per manca de personal assignat per cobrir-los. El comitè d'empresa manté que les reivindicacions es fan per aconseguir que els fons europeus siguin destinats a projectes públics de mobilitat, així com que el futur tramvia de Palma sigui gestionat per serveis ferroviaris de Mallorca i no per capital privat, que és el que temen des que es va presentar el projecte. Segons el comitè d'empresa, els treballadors preveuen mantenir la vaga fins que no es convoqui una mesa de diàleg que de moment no s'ha produït. De momento no se ha abierto ninguna línea oficial, no hay ningún contacto para abrir ninguna mesa de diálogo, no hay ningún tipo de negociación por parte de lo que es la Conselleria de la que dependemos, la Conselleria de Transportes. El govern, per la seva part, lamenta les molèsties provocades als usuaris i insisteix que el projecte de servei ferroviaris és ambiciós i en perspectiva de futur. Hi ha altres projectes de futur que tenim en cartera i que volen tirar endavant d'aquí a final de la legislatura, com puguin ser la prolongació fins a l'Espart Vit i altres millores que se puguin fer a la línia ferroviària. Mentre no hi hagi un apropament, els treballadors intensificaran les aturades, que de moment estan programades a dues per setmana. Arrancamos a raíz de unos dos por semana, que van creciendo en duración y se van también colocando cada vez más en las horas puntas.